Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí en aquest ple ordinari del 26 d'octubre, en el qual hi ha 9 punts a tractar, entre ells al final pregs i preguntes. El primer punt és l'aprovació d'esborrany de l'acte de la sessió ordinària del ple de data del 27 de juliol del 2023. El segon punt és donar compte i ratificació de les resolucions de l'alcaldia. El tercer punt és la proposta d'acord de l'aprovació del compte general del 2022. El quart punt és la proposta d'acord de l'aprovació inicial de les ordenances fiscals del 2024. El punt 5 és la proposta d'aprovació inicial ordenança municipal reguladora dels usos de l'aigua en situació de sequera. El punt 6 és l'aprovació inicial del reglament de la llar d'infants municipal. El punt 7 és l'aprovació inicial del reglament de funcionament del sistema intern d'informació d'alertes de l'Ajuntament de la Llaguna. El punt 8 és la proposta d'acord de notificació de crèdit 4/2023 i el punt 9 és pregs i preguntes. En el primer punt, no sé si es rectifica l'acte de la sessió plenària del 27 de juliol, o què anava a dir? Per part nostra, sí. Sí, perdó? Sí. S'aprova? Sí. El punt número 2 és donar compte de la ratificació de les resolucions de l'alcaldia. Suposo que vostès les tenen. Sí. I en aquest aspecte volem agrair la transparència en el sentit que sàpiga que ens arriben totes i les podem consultar de manera fàcil. Per tant, se les hem pogut mirar, se les hem pogut dir. Hi ha alguna cosa a dir, algun? Sí, així en general, sobretot és el decret 2023/810, que és sobre la creació del grup d'estudi. Per tractar sobre el tema de les retribucions, que és aquí, volíem preguntar una mica quines funcions, Vam crear aquest punt en el qual, en referència al que vostès van mencionar de la regulació d'indemnitzacions per cada un dels càrrecs electes i també regulació dels treballadors que estan aquí. Naturalment, si em permet que li contesti l'últim d'aquest ple, amb això, amb Sí, preguntes. perquè Perquè en relació amb aquest punt que vostè menciona, és veritat, es va crear, hem estat treballant-hi, però si em permeten, anem adelantant amb el ple i l'última hora els explicarem. Sí, perquè per exemple presentar una moció que veiem que no està recollida a l'ordre del dia. Mana, per com? Està previst entrar. Sí? no vol dir que l'ordre del dia que es modificaria... No, deia que s'ha canviat la modificació com era previst. No, com que no Vaig. ho veurem. No té, eh? Vale. Bé, continuem. Per tant, en referència als decrets, això mateix està en el punt número 2, no? Sí. Hi ha algun tema? S'accepta aquest? Vostè s'aprova? Molt bé. El punt 3 és la proposta d'acord de l'aprovació del compte general 2022. Va. Perdó. Considerant que la intervenció municipal de l'Ajuntament de la Llaguna va procedir a la formació del compte general d'aquesta corporació Perdó, se sent? corresponent a l'exercici econòmic 2022, juntament amb tota la documentació anexa al mateix, considerant finalitzats aquests treballs i obtinguda la documentació corresponent, la intervenció municipal va procedir a emetre els corresponents informes en relació a l'aprovació del compte general. Considerant que en posterioritat la Comissió Especial de Comptes de l'Ajuntament en sessió celebrada el 22 de setembre de 2023 ha emès el corresponent informe preceptiu en relació al compte general d'aquesta corporació relatiu a l'exercici 22, considerant que mitjançant anuncis va publicar el butlletí oficial de la província de data 27 de setembre el compte general i ha estat objecte d'exposició pública durant el termini de 15 dies i 8 dies més, durant els quals els interessats van poder presentar reclamacions, objeccions o observacions, considerant que de conformitat amb el contingut de la certificació lliurada pel secretari general de la corporació durant el termini d'exposició al públic d'aquest compte no s'han presentat
Sobre la base de tot l'exposat es proposa el següent acord. Primer, aprovar el compte general de l'exercici 2022 de l'Ajuntament de Llaguna. Segon, remetre el compte general aprovat juntament amb tota la documentació que l'integra a la fiscalització del Tribunal de Comptes i òrgan autonòmic i tal com s'estableix a l'article 212.3 del text refós de la llei reguladora d'hisendes locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març i en compliment dels mandats de la llei orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i altra normativa concordant amb el Ministeri d'Hisenda i Funció Pública. Bé, tenen algun formular sobre aquest punt? Bona nit. Per tant, s'aprova? Sí. Molt bé. Bona nit. El punt número 4 és la proposta d'acord de l'aprovació inicial de l'ordenança fiscal 2024. Sí, vistes les propostes o modificacions d'ordenances fiscals d'aquest Ajuntament efectuades per diferents àrees i departaments municipals per al proper exercici de 2024, vist l'informe més per l'executiu d'intervenció municipal, s'adverteix que el procediment d'aprovació de les ordenances en relació amb l'article 49 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local referent al procediment a seguir a l'aprovació de les ordenances, així com els articles 15 i 17 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, per qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals relatius a la imposició, promoció i ordenació de tributs per les corporacions locals, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment les ordenances fiscals o la seva modificació que han de regir durant el proper exercici econòmic corresponent a l'any 2024, que a continuació es detallen i que figuren com a pas annex del present acord. Aquí hi ha tota la relació. Llavors, el segon punt és exposar els acords precedents al taulell d'anuncis d'aquest Ajuntament durant 30 dies comptats a partir de l'endemà de la publicació del corresponent anunci al butlletí oficial de la província. Dins del citat termini, els interessats podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions i suggeriments que considerin convenients. Tercer, disposar que en el supòsit que no es presenti cap reclamació en el referit període d'exposició pública, l'acord adoptat d'aprovació provisional es considerarà automàticament definitiu sense necessitat d'ulterior acord. I quart, disposar tanmateix que els acords definitius incloent els provisionals elevats automàticament a aquesta categoria i el text íntegre de les ordenances o modificacions de les ordenances aprovades es publiquen en el butlletí oficial de la província, entrant en vigor posteriorment al dia 1 de gener de 2024. Bé, tenen alguna cosa a comentar sobre aquest tema? Bueno, sí, alguna cosa que farem potser per abans, perquè són minúcies que hem detectat, però sí que hem detectat, per exemple, que l'ordenança fiscal 11 i la 12 són les mateixes. Està repetida, el text i el títol i el text. No sé si hi ha alguna paraula que canvi, però jo m'he trobat. És que és La taula de reclamació... No, això és de... No, perquè llavors s'haurà de modificar tota la numeració. Una volta. O sigui, és que estem buscant paraula per paraula i article per article de l'ordenança i són molt lentes. A part d'això, tenen una altra? No, a part d'això hi ha un parell de cosetes, una cosa de l'escola Bressol que va en relació després a la regulació que es comentarà després, per tant ja ho comentarem quan s'hagi provat o no la regulació. També saber si hi ha algun canvi significatiu que hagi introduït. Hi ha un petit canvi aquí amb el punt 23, la taxa de prestació de serveis del cementiri. Sí, s'ha modificat. Sí, hem vist que s'ha reduït molt. Això va relacionat, ja els explicarem després, que nosaltres hem ordenat un lloc perquè teníem demandes o suggeriments en què una persona o una família incinerava el difunt, llavors no sabien, etc. Llavors nosaltres el dia 1 de novembre, que és el dia de Tots Sants, estan convidats vostès, ja els podríem dir, a la 1 del migdia farem un acte, diguem així, no d'inauguració, sinó d'informació, i ja estaran clavats aquests columbaris, de moment són 6, a mesura que si hi ha algú vulgui adquirir, s'aniran posant. Hem agafat aquest sistema, que inclús ho vam trobar a la municipàlia de demanar precisament per altres coses, la municipàlia de Lleida, això, i vam veure, diguem així, aquest tipus de columbaris que són relativament econòmics. Perdó?
simulars o regulars, hexagonals, no? hexagonals que es poden anar afegint a mesura de que i el punt en què s'ubicarà, que ja ho hem ordenat aquests dies, és pujant a l'altra secció de dalt, pujant a l'esquerra, que hi ha un punt, crec que per aquí de Paulina. És aquesta, o F23, la taxa de prestació de serveis funeraris. Que d'acord amb la llei, tal com costa per part de l'Ajuntament, és la que s'aplicarà amb qualsevol veí que vulgui adquirir una d'aquestes columbaris. El punt número 5 és la proposta de l'ús inicial de l'ordenança municipal reguladora dels usos de l'aigua en situació de sequeres. Vist que el districte de Conca Fluvial de Catalunya ha sofert en les darreres dècades diversos episodis de sequera, alguns dels quals han arribat a amenaçar el subministrament d'aigua a les poblacions, de forma més recent, que s'està evidenciant que les sequeres són un fenomen de caràcter cíclic que estan tenint greus afectacions a la garantia de la prestació del servei d'abastament d'aigua domiciliari de competència municipal, vista la directiva 2060 del Parlament Europeu i del Consell de 23 d'octubre, per la qual s'estableix un marc comunitari d'actuació en l'àmbit de la política d'aigües, estableix, entre d'altres objectius, l'establiment d'un marc per a la protecció de les aigües superficials continentals, les aigües de transició, les aigües costaneres i les aigües subterrànies que contribueixi a pal·liar els efectes de les sequeres de manera que, al seu torn, ajudi a garantir un subministrament suficient d'aigua en bon estat i articula la planificació com a instrument per assolir els referits objectius. Atès que d'acord amb aquest marc normatiu en l'actualitat, les mesures aplicables en situació de sequera s'estableixen amb l'acord del Govern 1/2020 de 8 de gener, pel qual s'aprova el Pla Especial d'Actuació en situació d'alerta i eventual sequera, sense perjudici de la resta de normativa que pugui ser objecte d'aprovació, com ara el Decret Llei 1/2023 del 28 de febrer, pel qual s'estableixen mesures extraordinàries i urgents per fer front a la situació de sequera excepcional en l'àmbit del districte de Conca Fluvial de Catalunya, la Llei 9/2003, de 19 de maig, de mesures extraordinàries i urgents per afrontar la situació de sequera excepcional a Catalunya. Atès que l'esmentat pla de sequera estableix una sèrie de limitacions i restriccions al consum d'aigua per determinats usos en les fases de sequera hidrològica, estat d'alerta, excepcionalitat o emergència, que es declarin per la direcció de l'Agència Catalana de l'Aigua, fixa dotacions màximes pel subministrament d'aigua a poblacions, estableix que les administracions competents en la gestió del servei d'abastament domiciliari tenen el deure de vetllar pel compliment de les limitacions que s'estableixin en l'ús de l'aigua per a l'abastament de la població, així com l'habilitació als ens locals com a titulars de drets d'aprofitament d'aigua per a ús d'abastament urbà, per dictar limitacions de consum als seus abonats a fi d'assolir les reduccions necessàries en els consums globals del servei. Vist que és evident que en un context d'escassetat de recursos hídrics és necessària la col·laboració de totes les administracions implicades i altres entitats que prestin el servei, alhora que l'esforç i la participació de la ciutadania, per tal de promoure conductes associades a l'estalvi de l'aigua i minimitzar el risc de desabastament de la població. Així, atesa la incidència directa de la regulació dels usos de l'aigua en situació de sequera en l'àmbit de la prestació del servei de subministrament d'aigua de competència municipal, és necessari regular les mesures aplicables al servei i als seus usuaris en situació de sequera amb la finalitat de garantir el control al compliment de les dotacions màximes i de la resta de limitacions aplicables a l'ús de l'aigua en cada escenari de sequera. En compliment de l'anterior, amb els objectius de protecció del medi, de garantir l'ús racional de l'aigua, de garantir la prestació del servei de subministrament d'aigua a la població i de dotar l'Ajuntament de les mesures necessàries per fomentar l'estalvi en els consums d'aigua i regular els usos de l'aigua, en el municipi en situació de sequera es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'ordenança reguladora de les mesures aplicables a l'abastament d'aigua potable i els usos de l'aigua en situació de sequera, el text del qual es transcriu literalment, llavors aquí hi ha tota l'ordenança, i com a segon punt exposar al públic per un termini de 30 dies hàbils inserir una denúncia al web a la pàgina web de l'Ajuntament i a la taulè durant aquest període podrà ser examinat i presentar al·legacions, suggerint reclamacions que es consideren convenients. En el cas que no es presentin reclamacions durant el període d'exposició pública, el present acord celebrarà definitiu sense necessitat de cap altre acord. I tercer, l'aprovació definitiva de l'ordenança es publicarà a la web municipal i a la taulè i el butlletí oficial de la província de Barcelona s'haurà de publicar íntegrament el text de l'ordenança i entrarà en vigor transcorregut el termini de 15 dies hàbils previst a l'article 65.2
la llei reguladora de les bases del règim local. El punt número 7, la proposta d'aprovació inicial del reglament de funcionament del sistema intern de... No falta Sí. Perdó, caram, perdó. Proposta d'aprovació inicial, el punt número 6, la proposta d'aprovació inicial del reglament de la llar d'infants municipal. Vist que la llar d'infant municipal de la Llacuna és un servei educatiu per a infants de 0 a 3 anys que ofereix una educació integral que complementa l'educació rebuda en l'àmbit familiar, atès que la seva finalitat és contribuir al desenvolupament emocional, afectiu, físic, motor, social i cognitiu dels infants en un entorn qualificat i de confiança on se sentin acollits i amb expectatives d'aprenentatge, atès que l'Ajuntament de la Llacuna assumeix com a pròpia la prestació del servei de la llar d'infants, donada la gran importància de l'educació infantil en aquest primer cicle de 0 a 3 anys, tant pel desenvolupament integral dels infants com en la seva funció sanitària i social, ja sigui en l'àmbit de conciliació de la vida laboral i familiar com en l'acció compensatòria de desigualtats socials o familiars, vist que el primer cicle d'educació infantil és de caràcter no obligatori, per tant l'ús d'aquest servei és de caràcter voluntari, vist que el llar d'infant municipal del Sòria de Lluna de la Llacuna té com a objectiu dotar el municipi d'un servei que permeti atendre els infants de 0 a 3 anys i les seves famílies, s'entén l'educació de 0 a 3 anys com un acompanyament integral de l'infant i a la seva família en el desenvolupament i educació de l'infant. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el reglament intern de funcionament de la llar d'infant municipal, el text del qual es transcriu literalment a continuació. Segon, exposar al públic per un termini de 30 dies hàbils inserint anunci al bloc a la pàgina web de l'Ajuntament i a l'EPB durant aquest període podrà ser examinat i presentar les al·legacions, suggeriments i reclamacions que es considerin convenients. En el cas que no es presentin reclamacions en el període d'exposició pública, ocasió un acord celebrarà definitiu sense necessitat de cap altre acord. I tercer, l'aprovació definitiva del reglament es publicarà a la web municipal i electrònica al butlletí oficial de la província de Barcelona. S'haurà de publicar íntegrament el text del reglament i entrarà en vigor transcorregut el termini de 15 dies hàbils previst en l'article 65.2 de la llei reguladora de bases de règim local. Sí, nosaltres ens agradaria que s'incorporés una esmena en el text fent referència a l'apartat 4.12 de quotes i pagaments de rebuts. Trobem a faltar una mica més d'especificitat en el text tant perquè s'estigui com protegits tant l'Ajuntament com les famílies. Creiem que, per exemple, estaria bé que es fes menció, per exemple, a la tramitació o a la comunicació via burofax a les famílies. Moltes vegades tenim en compte que pot ser que hi hagi dos progenitors i que puguin al·legar que no han rebut aquesta comunicació, per tant que l'impagament és culpa que no han rebut la comunicació. Per tant, especificar que l'Ajuntament, o sigui, assegurar-se que l'Ajuntament ha fet arribar aquesta comunicació abans d'arribar al punt 2. I trobo que faltaria un entremig, no? Diguem-ne, entre l'impagament i la pèrdua de plaça. Doncs crec que potser seria bo reforçar aquesta comunicació i també mencionar en aquest propi reglament d'instaurar una mediació per part de l'assistència social també. És a dir, que això simplement que no està... Tot això ja s'està fent, ja està... No, és que això segur, perquè... Això s'està fent, ja. Que estigui guardat aquí, també va salvaguardar l'Ajuntament quan algú pugui dir una queixa de... Tant la mediació amb l'assistenta com totes les facilitats que hi hagi puguin haver-hi, i amb això podem estar tranquils que l'Ajuntament, per descomptat, abans d'aplicar qualsevol norma d'aquestes, les famílies estaran assabentades i es farà tot el possible. Llavors no es donarà cap cas d'aquests. No, ja m'imagino, però és també just perquè l'Ajuntament, o sigui, en cas de queixa que quedi per escrit, negre sobre blanc també, perquè qualsevol persona que pugui tenir una queixa de no m'he assabentat que he perdut la plaça, que hi hagi una normativa que... No vull la plaça ni jo he dit. Abans, si es vol ficar aquest punt, no hi ha cap inconvenient. És més que res perquè quedi una mica més especificat tota la feina que ja es fa, que quedi recollit. Afegir el que diu la moció, està suportant molts, però no ara, d'anys enrere, i mai cap infant ha perdut la plaça perquè la família no ha pogut, o per lo que sigui,
sigui no fet efectiu la seva cobertura. Bueno, bé, a veure el que diu, però vull dir... Per tant, s'aprova Sí. el punt número 7, que és la proposta d'aprovació inicial al reglament de funcionament del sistema intern d'informació d'alertes de l'Ajuntament de la Llacuna. Sí, vist que des de la xarxa de governs oberts s'ha consensuat una proposta de regulació del sistema d'informació d'alertes entre les institucions i entitats que en formen part, que té com a finalitat facilitar directius per l'aprovació de la norma reguladora del sistema intern d'informació en concordança amb la llei 2/2003 de 20 de febrer de protecció de les persones que informen sobre infraccions normatives i de lluita contra la corrupció, així com la directiva de la Unió Europea 2019/1937 del Parlament i del Consell de 23 d'octubre de 2019 relativa a la protecció de les persones que informen sobre infraccions del dret de la Unió. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Aprovar inicialment el reglament de funcionament del sistema intern d'informació d'alertes de l'Ajuntament de la Llacuna, el text del qual es transcriu literalment aquí. I un segon, exposar al públic per un termini de 30 dies hàbils inserint anunci al web a la pàgina web de l'Ajuntament i a la taulera. Durant aquest període podrà ser examinat i presentar les al·legacions, suggeriments i recomanacions que es considerin convenients. En el cas que no es presentin reclamacions durant el període d'exposició pública, el present acord s'elevarà definitiu sense necessitat de cap altre. I tercer, l'aprovació definitiva del reglament es publicarà a la municipal de Taulera, el butlletí oficial de la província de Barcelona, on s'haurà de publicar íntegrament el text del reglament i entrarà en vigor transcorregut el termini de 15 dies hàbils previst per l'article 65.2 de la llei reguladora de les bases de règim local. S'aprova? Vostè s'aprova? Si és que no acabàvem De comprendre. Sí, perquè no hem tingut temps d'entrar molt a fons. Per tant... Bueno, poden abstendre's. Sí, no, ens abstenim perquè no hem pogut... Abstendre's? Vostè s'aprova? Sí. I el punt número 8 és la proposta d'acord de la modificació del crèdit 4/2023. L'alcaldia ha elaborat una memòria justificativa en què exposa justifica la necessitat de realitzar despeses per les que inicialment no hi havia consignació pressupostària a l'exercici 2023. Aquesta memòria acredita la urgència d'aquestes necessitats i la impossibilitat de demorar fins a l'exercici següent. La intervenció municipal ha elaborat un informe referent a l'adequació a la legalitat d'aquesta modificació i la viabilitat de les fonts de finançament previstes per finançar l'increment del pressupost de despeses, per la qual se sotmet a aprovació del ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient número 4/2003 de modificació del pressupost de despeses mitjançant la modalitat de crèdit extraordinari per un import de 13.373 euros amb 91 cèntims, amb el detall i fonts de finançament que es detallen. Aplicació pressupostària de nova creació, la 323/623, amb la descripció de funcionament de centres d'ensenyament per a instal·lacions tècniques, amb l'import de 13.373,91, i finançament de la modificació es baixa per renovació de la partida de l'aplicació pressupostària 1622/639, descripció i gestió de residus sòlids urbans, altres inversions associades al funcionament operatiu dels serveis pel mateix import. Segon, publicar en el butlletí oficial de la província i el tauler d'edictes de l'Ajuntament l'anunci d'exposició pública d'aquest acord durant un període de 15 dies hàbils a comptar de l'endemà de la publicació a efecte que les persones interessades poden examinar l'expedient i formular les reclamacions que considerin oportunes. I tercer, considerar definitivament aprovat aquest acord en cas que no es presentin reclamacions, publicar aquesta aprovació definitiva i un resum de la modificació pressupostària a nivell de capítol en el butlletí oficial de la província i remetre una còpia de l'expedient a les administracions corresponents. D'acord? Aquí sí que la memòria que acompanya la proposta no detalla gaire més a banda que hi ha la comunicació. I m'agradaria simplement perquè ho sapiguem tots. Aquesta modificació va relacionada... Aquesta modificació de crèdit va relacionada amb la subvenció que s'ha rebut de 13.377,91, que és per la instal·lació de plaques solars a Plaques l'escola. fotovoltaiques a l'escola. Plaques fotovoltaiques, per l'estalvi energètic amb una potència de 5,5 quilowatts i contra la subvenció per aprovar-ho has de fer aquesta modificació. No serà l'última, l'any que ve seguirem demanant-la per anar
adequant tots els edificis municipals amb mesures lògiques. Gràcies. Ho aproven? Ho aproven? Sí. Molt bé. A veure, ara ve el punt número 9, abans d'entrar en pregs i preguntes, crec que vostès han fet entrar un d'això. Sí, una moció. Una moció. Veu ningú diferència. La vaig enviar i vaig veure que no sé què elements que havia hagut. Moció en referència a la regulació, diguem-ho així, la regulació de les regulacions o indemnitzacions en què els càrrecs electes, i no sols els càrrecs electes, sinó el personal que aquí està treballant. Naturalment, per això li mencionàvem abans que es va crear un decret d'alcaldia el 29 de setembre, no sé si que l'han vist, en el qual s'ha creat un grup d'estudi d'indemnitzacions que, naturalment, tot això, en aquest moment no li podem aprovar aquesta proposta de resolució, d'aquesta moció. Ens emplacem i ens formalitzem que abans d'acabar l'any, perquè entrarà dintre del pressupost del 2024, en el qual els quedarà reflexat tota la modificació que vostès fan menció de tot això. En aquest moment no podem entrar en aquest decret, però veient la nostra voluntat de l'equip de govern per regular conjuntament el conjunt d'indemnitzacions tant de càrrecs electes com d'abans com de treballadors. Tal com he dit, el suport es presentarà amb el ple extraordinari abans de final d'any amb el pressupost que deixem. No, doncs agraeixo que es digui això, però sí que és veritat que nosaltres tot això venia de la pregunta que vam fer a l'últim plenari i no fèiem menció dels treballadors públics, sinó dels càrrecs electes amb les indemnitzacions. I el que no enteníem quan vam veure aquest decret és per què de la creació d'un grup d'estudi si la llei reguladora de base de règim local, al seu article 75, ja especifica quins són els barems de les indemnitzacions. Per tant, no enteníem per què crear una cosa així, a banda de que habitualment en tots els òrgans, siguin consistorials o el Consell Comarcal, es crea un cartipàs municipal al primer plenari posteriorment a la celebració dels comicis. Per tant, és el que trobàvem a faltar, i en aquest cartipàs habitualment, per no dir sempre, és on s'especifiquen aquests barems, perquè pot ser que hi hagi una regulació i que no s'hagi d'esperar el següent pressupost, sinó que simplement es fa una modificació de crèdit en cas que sigui necessari acabar l'any amb una modificació de crèdit. I dins del tema del decret, la pregunta veient el decret aquest, ja que no tractarem sinó la moció, és, he vist que posa grup multidisciplinar, ens agradaria saber per qui està compost, quan diu multidisciplinar, perquè entenc que parla de secretari, però quan després parla de multidisciplinar, perquè entenc que és més d'una persona, i quins perfils té aquesta persona. Si simplement equip de govern, per tant entenc que això amb la Junta de Govern no podria tractar, no feia falta potser crear un grup d'estudi. La seva forma de pensar és totalment respectable, però nosaltres hem creat oportú muntar aquest grup d'estudi d'indemnitzacions per tal que aquí la Llacuna és una cosa nova això, naturalment mirarem que la cosa no afecti econòmicament que afectarà econòmicament a les arques de l'Ajuntament, per descomptar aquí amb el que... No, i vostè té tota la raó de que aquí nosaltres amb unes utilitzacions simbòliques, com a alcalde, em sap el que cobrava jo? Bueno, he vist els últims decrets que s'han pogut accedir. Com a alcalde sap el que cobrava? Com a alcalde no cobrava les indemnitzacions. Les indemnitzacions de dedicació. Per sessió. Per cada mes. Posava per sessió. No, la sessió formava part de tot. Segons la llei de base, la reguladora de base... Amb la regulació de les sessions plenàries que estan cobrant aquest senyor, com vostè, com l'alcalde, és a dir, això quedarà regulat. Per tant, naturalment, això sí que té tot el sant de raó. En quant a la dedicació que vostè fa mencionar, i faig aquesta pregunta, sap com cobrava jo com a alcalde, o que cobro? Sabem que vostè va cobrar durant 4 anys els darrers... No 4 anys, el que cobro cada mes amb dedicació cada dia des de les 6 a les 7 de la tarda fins a les 11 de la nit. Han publicat
publicat que s'ha cobrat unes indemnitzacions. 600 euros al mes, 600 euros al mes. Doncs això se li diu sou i ja Però està. el sou que vostè menciona, aquest sou, s'ha d'oficialitzar, és a dir, aquesta... Però no ho demano jo, ho demana la llei. Ja ho sé, la llei, ja ho sé, però l'única cosa que aquesta llei repercutirà a les arques de cada un d'aquests senyors que estan aquí davant. No ho oblidi. Sí, No ho oblidi. però... Sí, perquè naturalment Fins ara- aquesta llei, permeti'm un moment, aquesta llei, doncs, en aquest cas, el que cobra l'alcalde, el que cobra aquest regidor, el que cobrarà... No, vostès no, perquè no estan dins l'equip de govern, vostès cobraran com a sessions plenàries, no? Va, molt bé. Fins ara no, perquè ara cobraran més, és a dir, abans cobraven inferior al que cobraran ara, vostès. Vale? Molt bé. Ho decidiran. No, sí, la llei, sí, però torno a dir, és a dir, el que cobra l'alcalde, el que cobra aquest regidor, doncs s'haurà de regularitzar amb el règim de seguretat social i això comportarà, doncs, i fet els números, això s'anirà 20-22.000 euros més cada any a les arques del municipi. Però la llei l'empara, no ho oblidi. No, sí, jo no li dic pas el contrari, la llei l'empara. Jo el que dic és que fins ara... Vostè té tota la raó, però jo m'ho miro d'una forma econòmica i naturalment, si em puc estudiar 22.000 euros, doncs les arques, amb un ajuntament que anem així... Sí, però, senyor alcalde, fins ara vostè en el I ha sigut transparent tot, transparent, en el qual jo faig la retenció, parlo per mi, el senyor s'aplica la retenció, aquí no hi ha res que es pugui amagar. És simplement estalviar aquesta quantitat que naturalment s'anirem 20-22.000 euros amb tot aquest d'això. Però fins ara... Que té tota la santa raó, que la llei l'empara. Però és que no m'empara a mi, ha d'emparar al municipi, perquè Sí, fins ara... Esperi un moment. vostès. Fins ara vostè, en el debat que vam fer de les eleccions municipals, vostè davant de 200 persones i gravat, que ho van veure més de 400 persones, després per YouTube, a va dir que no cobrava, va dir que no tenia sou. Que no. Que no tenia sou. Però vostè ha cobrat... Que no tenia sou. Ah, Vostè també ha cobrat quan ha estat a l'equip de govern, Jo n'he cobrat 3.000 al semestre. Un moment, vostè també ha cobrat quan ha estat a l'equip de govern. Vostè també ha cobrat quan ha estat a l'equip de govern. Siguem coherents, per favor. Això és públic, sí, és públic. Ja li dic el que estic cobrant jo com a alcalde amb una dedicació, bueno, en fi, és igual. Això ja li vaig dir. I vaig dir públicament que no volia sou. Ara m'hauré de posar sou. M'hauré de posar sou. Ja està. Ja està estipulat, perquè en els Ja últims... està. És que vostès m'impiden que posi sou. No, és la llei, nosaltres no. Que sí, clar que sí, que ja li dic que té tota la santa raó de la llei. Podria no cobrar res i només cobrar les sessions plenàries que diu la llei. Això és un tema meu. Això és un tema meu. Perdoni, no es posi si l'he de cobrar o no he de No, per cobrar. això mateix dic que no és qüestió de que jo li digui que ha de cobrar o que la llei li digui que s'ha de posar un sou. Hi ha alcaldes, hi ha regidors que no cobren res. Hi ha municipis al voltant que només cobra l'alcalde i els regidors no cobren, només cobren plenaris, encara que siguin l'equip de govern. Vull dir que al final és una cosa que vostès han de presentar en el cartipàs i s'ha d'aprovar i ja està. Nosaltres el que dèiem això, i en els últims decrets que s'havia presentat també veiem unes disfuncions en la quantia entre regidors, cosa que no enteníem perquè la llei, en principi, qualsevol regidor, tots tinguin alcaldia o estiguin a l'oposició, han de cobrar exactament el mateix per sessions plenàries. Això és correcte. Ja li he dit, és correcte, això, sí és correcte. Si fem una sessió plenària cada 3 mesos, 3 mesos, a part de que aquí no en fem una cada mes, en fem una plenària que és el que marca la llei, cada 3 mesos. L'extraordinari que l'alcalde, si vol, pot fer una cada mitja hora. Anem a suposar, m'entén? Però vull dir, no és aquest el cas. Jo li faig aquesta menció, jo li exposo, li torno a dir que hem creat aquest decret del 29 de setembre en el qual, repeteixo, a nivell d'assegurança, tot això, vull dir, en fi, s'ha fet molt ben fet i em comprometo en públic davant de tothom que amb el pròxim ple extraordinari abans d'acabar l'any sortirà de quina forma es rebran aquestes compensacions, aquestes indemnitzacions que naturalment per rebre això s'haurà de donar a l'alta seguretat social i tot tal com marca la llei. Això cal, perquè el que no pot dir és que totes som responsables de que l'Ajuntament hagi de gastar 22.000 euros més a l'any. Home, si ens poséssim d'acord, un moment, caram. La llei? Tot el que es pugui estudiar pel poble, jo de vegades estic discutint amb coses, vam anar a la fira de Lleida i vam estar discutint de moltíssimes coses, i
estava discutint com si allò fos més que meu, i no, escolta, tu ets de la llacuna, els del poble, perdoni que ho dic, perquè llavors en podíem estudiar el que no es pot imaginar, vull dir, vostès ho miren d'una forma totalment respectable, la llei els empara i és legítim, nosaltres potser ens miràvem d'una forma més casolana, més de poble, més antics que vostès, potser, vostès són més moderns que nosaltres, i llavors això implica llei o no llei. Miri, això no és qüestió de ser moderns o científics, perquè simplement hi ha una modificació, va haver-hi fa uns quants anys enrere una modificació de la llei d'indemnitzacions dels càrrecs electes que agafa això. Per tant, entenc que vostès potser funcionaven amb l'anterior legislació. Jo, a més, estaré a l'oposició durant els pròxims 4 anys, per tant, aquests sous, vull dir, jo no els veuré. És una qüestió per municipi, també per transparència municipal, perquè al final, si tu mires la llei, si es mira la llei, qualsevol persona veurà que potser aquest tipus d'indemnitzacions poden incórrer en un problema legal i per tant qualsevol ciutadà de la llacuna podria ficar una queixa i per tant l'Ajuntament es veuria i els càrrecs electes que estiguessin cobrant unes indemnitzacions fora del marc legal podrien tindre algun problema o haver de tornar aquestes indemnitzacions o tindre alguna multa. Per tant, per evitar això, tanquem-ho, fem-ho bé i vostès cobraran més o menys en funció del que aquest grup d'estudi estipuli i per tant estalviarà més o menys a les arques municipals en funció dels barems de sous que permet la llei, perquè permet en funció de la dedicació, si són 25%, 75%, que és el màxim, o 50%. Ja està. Molt bé. Sobre aquest tema m'agradaria també. Primer, jo confio que el grup d'estudis haurà trobat la manera per poder encaixar legalment les retribucions de la manera menys costosa possible per l'Ajuntament, però complint la llei, entenc que es tracta d'això. El que sí que m'agradaria saber és si se sap ja qui forma part d'aquest grup. I després un dubte que em queda d'aquest decret, parla de retribucions, etc. No sé si això inclou també les dietes, les compensacions per quilometratge, diners fora, etc., que crec que estaria bé que s'inclogués per veure com es compensa. Correcte. Aquest grup de, diguem així, tècnic que vostè vol això, és l'advocat de l'Ajuntament, l'alcalde, el secretari i l'equip de govern. Estem preparant això i, naturalment, tal com li he dit, no fa falta més persones, vull dir, s'ha de fer tal com vostès ho estan dient. Ja li dic que la llei és aquesta, simplement nosaltres evitàvem que hi hagués més costos, res més que això. Repeteixo, la llei és la llei i s'ha de deixar. Per acabar aquest tema, si creu oportú, els mencionem que abans d'acabar l'any, en un ple extraordinari, donaran compte exacte de tot aquest punt. I després em sembla que mencionava una altra pregunta que vostè ha fet, han entrat, secretari? No, això era la moció i Sí, tenim dues preguntes que les hem entrat per sentir, perquè no ens ha donat temps de fer-ho més de 48 hores, però les farem ara en el torn de pregs i preguntes, no? I simplement les hem fet per escrit perquè després constin en acte tal com les hem redactat. El punt, si acabem aquest punt, entrem ja al tema de pregs i preguntes. Comencem aquí la taula, si vostès volen començar, i després invitarem els assistents que volen formular alguna pregunta i molt de gust, si es pot contestar, es contestarà, i si no, quedarà sobre la taula o en una pròxima d'això. Hi ha alguna pregunta per part de vostès? Bé, és una pregunta sobre el tema de la legislació. No sé si sí. Nosaltres hem estat mirant i amb tot el tema de l'afectació de l'amiant i la legislació estatal de l'any 22 que de residus i sòls contaminants per una economia circular va establir que en el termini d'un any, des de la seva entrada en vigor, els ajuntaments havien d'elaborar un cens d'instal·lacions i emplaçaments en amiant juntament amb el calendari que planifica la retirada. Tant el cens com el calendari s'havien de transmetre a les autoritats sanitàries, mediambientals i laborals competents de les comunitats autònomes. El govern català, a més, sabem que té diferents plans i estratègies com el pla de govern de la legislatura, el pla normatiu 21-23
i l'Estratègia Catalana de Seguretat i Salut Laboral 21-26. I, atès que la majoria d'aquests plans i normatives s'han dotat d'eines tant tècniques com financeres com d'assessorament, volíem, per part de la Generalitat, és a dir, que no hi ha costos per part dels ens municipals, volíem preguntar si s'havia iniciat aquest inventari i si és que sí, en quin punt es troba i quan està previst presentar-lo i transmetre als òrgans. Més que res perquè sí que hem vist que hi ha algunes subvencions que ja s'han exhaurit que s'hi poden afegir ciutadans, no cal només que siguin per obra pública, per edificis públics, sinó per edificis privats. I en alguns casos sabem que s'estava mirant que les pròximes obertures de convocatòries de subvencions estiguessin lligades a que aquella edificació estigués inclosa dins d'aquests inventaris, aquests censos municipals. De moment no passa, però per tant, ja que el termini que dona la Generalitat fins a final del 2023, doncs això s'estava fent i... Sí, això t'ho puc contestar. Amb l'enginyer es va anar a tots els edificis municipals i no hem detectat a cap edifici municipal que hi hagi amiant. Si s'ha de tornar a fer un repàs més exhaustiu, però la primera valoració no n'hi ha. I els castellogats sota l'Ajuntament? A castellogats pot ser que n'hi hagi, però clar, és particular i com a particular tampoc hem rebut cap entrada ni cap sol·licitud que ens demani informació de com subscriure o com... Però em sembla que parla d'edifici municipal. L'únic local que l'Ajuntament té el té llogat no és propietari de l'Ajuntament, per descomptat, tal com diu això. Llavors, és lògic que això ho transmetem com a propietari del local i que l'inventari està fet. Sí, bueno, tampoc tenim gaires edificis municipals, però els que tenim... L'únic local que hi ha amiant és el local en què hi ha un magatzem de la brigada. Sí, de la brigada. Llavors, ja ho mirarem perquè no em semblava que discernís que si eren públics o privats exclusivament. Jo diria que són públics. Sí, parla de públics. Públics, són públics. Si no és així, aleshores possiblement. Gràcies. Després teníem una altra pregunta. En el darrer ple de 27 de juliol, el senyor alcalde, sobre el pla de mobilitat, va dir que es posava en marxa i que passava l'estiu se'ns informaria d'allò que s'hauria portat a terme. Llavors, donat que el pla de mobilitat és de l'octubre de l'any 2020, quin és el calendari previst? Perquè es van fer tota una sèrie d'al·legacions en el gener del 2021, de les quals no hem sabut quines s'han incorporat i no, i aquelles que sí, i una mica serà el calendari previst, d'aprovar un pla definitiu, la recollida d'esmenes i l'inici de les actuacions. Donat que aquest estiu sembla que serà especialment conflictiu a nivell de cotxes, d'aparcament, de mobilitat dintre del poble. Una mica saber com està aquest nivell. Ara farem l'ordenació una miqueta de dins el casc, perquè per tot es necessita un pla de mobilitat per tots els carrers, allà a la plaça del Ball, al carrer de la Creu, un baixi i l'altre pugi, això ja ho tenim. Anirem posant... Aquella primera àrea que marcava el pla de mobilitat serà l'àrea al centre, Sí. I això ja ho tenim. Per exemple, per tots els altres carrers es tindrà que fer un pla... L'únic carrers que no estan dins del casc urbà, com diu el Josep, és el carrer Pedragosa, en el qual hi haurà una direcció avall, el carrer de Maig hi haurà una direcció amunt, per no trobar-nos allà, i només hi haurà un sol aparcament. Estem a la llacuna. Estem a la llacuna. I la llacuna, si vostès van estar aquí, o algú de vostès va estar aquí present el dia que vam exposar aquest pla de mobilitat, doncs la gent s'emparrava per les parets. La gent vol anar a comprar amb el cotxe, vol d'això. Llavors, el que diu el regidor, i em reafirmo el que diu, vostès ja ho veuran, farem d'immediat, que ja aquí
hi ha el planell, si després se'l volen mirar, hi ha el planell en el qual el cas Conti hi afegirem aquest entorn. A mesura que ens anem educant tots, això és com implantarem el porta a porta, també haurem d'anar nau, dient que estem a la llacuna, La llacuna, tots ens coneixem i hem de procurar no alterar, diguem-ho així, el veïnat i tot això. Si tothom estava acostumat a agafar el cotxe, aquí a la plaça, hi ha la Rosa, que ha sigut regidora d'aquí, en el qual va lluitar moltíssim pel tema de la plaça major, doncs, a còpia del temps ja ens hem educat que, però abans aquí a la plaça, vostès ho havien vist, que hi ha 200 cotxes. Llavors, tot això, si ens permet que ho fem així, doncs així ho farem. I després... És complicat. Sí, però és a poc, informació, És a dir, d'immediat, perquè el tenen aquí, clar. Hi haurà l'estudi. Sí. Hi haurà el carrer des del Poliment tirarà avall, llavors el carrer de la Creu seran dues direccions per si vols entrar a la plaça, i llavors dèiem de la Pedregosa una i el Vilademàgia una altra. Perquè ja havíem enrunat això. El problema és que la gent allà no hi aparca mai, al pàrquing. Ens haurem d'acostumar. Sí, llavors dèiem d'aparcar això al cantó on hi ha el pàrquing, posar senyals a terra perquè puguin aparcar allà i clar, es toparan també amb el pàrquing, potser entraran a dins perquè si durant l'any, si veus un cotxe aparcat allà és molt. L'únic lloc que anava una miqueta bé era aquí davant al costat del Torres i ara allò han tingut que treure perquè s'ha vengut i es van dir que no. El pàrquing aquell de baix allà hi ha amb els cotxes, però no hi ha manera. I llavors, al carrer de les Eres, el problema està a l'entrada i sortida. I allà també farem un circuit. Però és el que estàvem dient. Mira, jo estic posant lletreros d'aquests. Justament n'he fet fer més. Allà viu l'Orga. La furgoneta aquella... Hi havia 6 furgonetes. No, amb la furgoneta aquella blanca, jo aquí davant de la pansa ja no vull dir més perquè m'emprenyaré un dia davant de la pansa i no... No, si és un conveni amb Mossos d'Esquadra que puguin venir. Aquí està el problema. Llavors jo els hi vaig posant lletrerets d'aquests. Jo també ho feia. Igual, doncs no m'he sortit a casa. Però bé, per exemple, que això ho havia comentat també alguna vegada... Ara, si poguessin venir els Mossos i posar durant un mes de dir, per exemple, això a Sant Joan es va acabar, perquè em sembla que allà a Sant Joan devia tenir algun conveni, no ho sé, i posaven, primer devien posar papers de la policia, doncs, i després devien posar multes. Però clar, que no et fan cas. Sí, no, però per exemple, els veïns que som de la part, diguem-ne, de la zona dels bombers, i aquí alguns ho som, per exemple, sobretot quan anem amb canalla, per una qüestió de seguretat, i potser hi ha una cosa tan senzilla com potser posar una sèrie de jardineres a la part de la vorera, allà al pont, i cap amunt, davant de Can Maria, per evitar que hi hagi aparcades furgonetes i motocicletes allà que evitin... Però si allà hi havia uns pilons llant. Sí, però per exemple, a la zona de la part de baix, més tocant cap al pont, i clar, per exemple, quan vols anar amb canalla amb un cotxet, has de saltar de la vorera perquè no passes, o si vols anar amb la bicicleta amb la criatura, acabes anant per la carretera, amb el que implica un perill d'això. I potser, com que ja sabem que els Mossos aquí no venen ni que entrin a robar 4 cases a la mateixa nit, vull dir, ja ho sabem, però potser posant una sèrie de jardineres que ja dificultes, i si hi ha un motorista que vol ficar-se allà, però bueno, que no s'hi ficaran 15, perquè ja se sap que Aquí davant de l'Orga, doncs, allà acabaré, anirem posant una setmana més papers i si no, hi posarem un pilonet. Sí. Ja està, perquè ja fa temps que vam enronar, jo vaig enronar amb un senyor, dic, no en sortiràs amb els pobles, clar, si posa recepta aviat a Rems, però si no, per exemple, a davant de l'estat, allà al Girar, es
posen cotxes allà i no hi ha manera de girar. I tots són gent del poble, Sí. perquè el que aparca allà un moment, si és de fora, corrents va a buscar el paquet de tabac i surt pels d'aquí, aparquen allà. I són gent que estan al costat d'allà. Doncs allà et trobes que tens que fer 3 o 4 maniobres i justament jo li vaig ensenyar allò perquè a la plaça d'allà a la font allò també és un problema, com ho farem allà. Si no es pot aparcar, dolent. Si es pot aparcar càrrega i descàrrega, dolent. Si es pot aparcar per anar d'allò, estaran una hora. Doncs allà va dir aquí, no ens sortiran si no hi poses una pilota d'aquelles, encara que sigui d'aquelles de plàstic, aquelles que... Si no, no ens sortiràs. Perquè ens ha passat a molts pobles. I el que em sap més greu és que som gent d'aquí al poble que fem això. Així és, educació. Doncs anar treballant amb això i amb aquestes àrees una mica fora d'aquest pla de mobilitat central, que som les zones de les barriades una mica més quan estem abandonats per una qüestió de seguretat, perquè tenim la llar d'infants com la tenim, no pot ser que la gent que porta les criatures a la llar d'infants es trobin una cursa d'obstacles per anar. Encara el cantó que va bé, perquè passen pel pont per anar a llar d'infants, allà no aparca ningú. Sí que aparquen. A l'esquerra d'allà no. Sí, que A aparquen. vegades... Molt pocs. I els dissabtes i diumenges, si vols anar a comprar al parc, has de saltar, perquè allò és un aparcament de motocicletes. Bueno, però les motocicletes aparquen a dalt, no? Alguna era? Alguna? A la cera de davant de Cara Maria la Corada. No, 15. Més aviat al costat. 15 motocicletes. Sí. Ah, Doncs ja us enviarem les fotografies. No, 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 vull dir. I el tema tornem, això de la zona aquella. Som molt pocs veïns que estem al cantó, diguem-ne, al cantó, diguem-ne, del polígon, no? Realment que hi visquem, però sí que tenim els contenidors allà i en canvi els veïns estan a l'altre cantó. Per tant, jo entenc que els veïns que estan a l'altra banda, quan han de creuar aquella carretera, no tenen un pas senyalitzat i els que volem anar a la llar d'infants cap a l'altre cantó, vull dir, no tenim un pas de vianants fins que no arribes a Cara Maria. Per tant, és impossible creuar la carretera a aquell punt i no pots passar per allà per allà al pont. Vull dir, que també és una cosa que podríem tenir en compte, ja no només pels que viuen en un cantó, sinó per la gent de l'altra banda, que ha d'anar a avançar la brossa en aquell cantó, que pugui anar amb un pas. Més preguntes aquí? Sí, una pregunta de reflexió sobre el tema de l'aigua. Vau comentar que s'estava preparant una licitació perquè encara no hem pogut aclarir si el contracte està vigent, si és prorrogat des de l'any 2013, saber una mica com està el tema aquest, i també la reflexió que si la licitació, sobretot, s'utilitzi el pla director, que sembla ser que s'estava fent, tampoc sabem com està el pla director de l'aigua de la Llacuna, i afrontar un tema complex com és la tarifa i els mòduls, perquè en aquest moment potser tenim un mòdul molt elevat amb un preu molt baix. I també mirar de nou, sobretot, afectar veïns que poden tenir una vulnerabilitat econòmica o social en aquestes modificacions. S'ha de fer, però volíem saber com està. Primer que tot, s'ha de tenir, per tornar a licitar, s'ha de tenir el pla director de l'aigua fet, el qual entre 3 setmanes ja el vam aprovar l'altre dia aquí, va venir l'empresa que està redactant, la Diputació, es podien fer 2 o 3 punts, en el qual això que ha fet, em sembla que vostè va dir que el volia veure quan estigués fet, així que ja està redactat, ja està aprovat, ja està confeccionat, ens ho ha d'entregar la Diputació, i així que tinguem el pla director, doncs naturalment haurem de licitar novament el tema de l'aigua. No sé si això té prou, Li preguntava per la tarifa i si intentarà analitzar... La tarifa no pots posar tarifes, primer el pla director és el que marca totes les directrius que s'ha de tenir per tornar, diguem-ho així, a licitar el que és la concessió de l'aigua. Entenc que el pròxim pes està... Jo crec que sí, perquè ho vam tancar fa 2 setmanes, els veïns, quan diu l'alcalde molt abans d'acabar l'any, doncs tindràs el pla director.
Bueno, hi havia... No, vale. Res, molt ràpid. Si els pressupostos municipals 24, si esteu treballant, si se'ns convida millor a formar part del treball. I estem treballant quan ho tinguem, naturalment, quan ho tinguem més embastat, que serà d'immediat, us invitarem a que feu el repàs, que ho mireu i que doneu les vostres opinions envers el que veieu. Crec que ara, i començar de zero, amb vosaltres, amb tots els respectes, potser ho tinguem més endreçat per tal que ho tingueu més vist per poder opinar i, naturalment, l'opinió vostra també estarà escoltada. I agraïm que puguem participar perquè sempre ens hem trobat amb el pressupost amb 2 dies de temps per poder-ho estudiar. Més coses, aquí a la taula, no? Crec que i això sí. Primer una consideració i un recordatori. La consideració té a veure amb que el dia que es va presentar el pla de mobilitat, evidentment va haver contestació. Però de la mateixa manera que constatem que hi va haver contestació, hi va haver aprovació també per part d'una part significativa de gent. Què passa? Que normalment qui contesta crida més i llavors ocupa tot l'espai i sembla que la majoria del ple ens estan aturats, però hem constatat això. T'entenc per on vas. I em sembla... Ja us dic que estàvem a la llacuna. I us dic que aquí, tot això, naturalment, el que estem dient, posar multes, això, no tenim policia municipal, no podem fer multes. Una vegada tinguem una mica ordenat, ja estem en contactes amb els Mossos, però primer ordena casa teva que no ho tens ordenat. Que vols que vinguem a posar multes, sancions, el que estic... Comparteixo la posició en el sentit que les decisions que es prenguin, que s'han dit que es prendran, tinguin caràcter educatiu, però que en qualsevol cas s'ha de començar quan abans millor, perquè si no recordo malament, com hem presentat el pla de mobilitat era començaments del 2021. És correcte. És a dir, farà 3 anys ja. Però suposo que vas, perdona que t'utegi, vas, diguem-ho així, amb referència a unes certes persones que van alçar el crit al cel, que aquí, que allà, inclús alguns van aixecar, van marxar. A vegades aquí has de fer, encara que no ho sembli, has de fer una mica d'això. Per no alterar. Llavors, vam deixar refredar. Qui més crida... No vol dir que tingui raó. Això era la constatació, el recordatori. El grup de treball Aigües Vida, del grup local d'acció, varen presentar el 23 de maig una instància, i aquesta instància està pendent de resposta. Hem estat, diguem-ne, tranquils en el sentit que ens ha coincidit en període electoral, en configuració de nou govern, però estirant molt els terminis de resposta són 3 mesos. Han passat aquests 3 mesos, per tant, us recordem que està pendent de resposta aquesta instància. Hi ha un conjunt de preguntes i consideracions pel que fa a la situació de l'aigua. Simplement recordar-ho. En referència amb l'aigua. Sí, el tema específic era l'aigua, perquè hi havia hagut una resposta anterior per part de l'Ajuntament que a parer nostre no contestava les preguntes que específicament es feien i aleshores s'intentava per això. En qualsevol cas, instància presentada el mes de maig, resposta en límit de termini legalment exigible a finals d'agost i això, simplement hem vingut al ple a recordar-vos-ho i ja està. Molt bé. Més preguntes aquí, no? Sí, jo voldria fer una pregunta. A veure si l'Ajuntament té previst d'alguna vegada solucionar el tema dels IBIs que estan tan desfassats aquí a la Llacuna. Si ho teniu previst o... perquè ja he fet diverses vegades aquesta pregunta, se m'ha contestat que sí, que estan malament, però ningú hi posa mà, ningú. I portem anys ja així, Ja ho saps que ja fa anys que estic així. Sempre, no és la primera vegada que et manifestes així, no és la primera? No, clar que no. Manifesto perquè crec que tinc tota la raó del món. Perquè quan l'any 85, quan es va remodelar tot el l'IBI, quan es va fer l'IBI, doncs
es va fer per tothom, tot el poble, o sigui, que és normal. Ara no. Ara va fer una redada tot al voltant del No ho poble. vam fer, eh? No ho sé, no, a mi no ho sé qui ho va fer, m'és igual, no ho sé. Però això no és normal. I això, o sigui, si tu puges els impostos a tota la gent, és possible que llavors puguis baixar una miqueta el coeficient i els que estem pagant unes fortunes ens ho puguin baixar una mica. És la pregunta que faig. Si l'Ajuntament té previst algun dia fer una mica de justícia en aquest aspecte. Que ja sé que és un tema complex. Ja ho sé. Justícia, anem a suposar, llavors si te baixen el coeficient amb tu, és a dir, justícia, llavors... No, el que no és normal és que amb els uns els hi hagin a pujar i els altres no. Amb aquesta macro que dius, que nosaltres no vam, quan volien venir el que es va fer va ser una regulació, va haver una inspecció, jo com a alcalde vaig dir que no vinguessin els d'Hisenda a fer la inspecció, i doncs bueno... No sé qui va venir, algú va venir, està claríssim. Avui dia, tu ho saps tant més que jo, que avui dia no fa falta que desplacis No, clar. per saber què hi ha. Clar que no. Per exemple, jo dic com a cosa pròpia, i fa riure el dir, jo per exemple a casa pagava 320 euros, ho pago 1.200. Ho vaig fer mirar, em va dir, deixo com està, perquè si no, encara hauràs de pagar molt més. Cases antigues que amb els anys s'han anat fent reformes, i llavors, ja ho saps, com normal, quan miren, hòstia, per exemple, ara... Sí, però només una part del poble, la meva pregunta és aquesta, només una part del poble. Només uns quants, perquè no va passar a tothom. No, a veure, un moment. Jo ja ho sé, no és la primera vegada que ho dius, Pepita. No és la Bueno, primera vegada, ni la segona ni la que fa 10 que ho dius. Jo pregunto si això es té en compte i si algun dia teniu ganes de... Mira, això serien ingressos directes per l'Ajuntament. Això va directe a l'Ajuntament. Ja ho sé. Va directe, és a dir, Ja ho sé, ja. però el que tornem a dir, hòstia, aquí serà una bomba de rellotgeria, això, eh? Una bomba de rellotgeria, serà això, eh? Esclar, mentre només és amb uns quants no passa res. Bueno. És així, Josep, és que és així. Bueno. Jo t'ho dic, jo només pregunto si hi ha alguna intenció... Esclar, aquí és la intenció, Perquè, bueno, ja ens han proposat, Mira, has avui, has vist Igualada avui? Has vist Igualada avui? No. Doncs ho veuràs pels mitjans, a l'Ajuntament d'Igualada ha pujat el 14, el 13, el 12, tots els IBIs, tot ho ha pujat. I bueno, tota la gent, vull dir, hi havia 500 persones allà a la plaça manifestant-se, etc. És a dir, què vol dir això? Que quan toques això, doncs és molt delicat, És molt delicat. I aquí a la Llacuna, un 60% són cases antigues de tota la vida. Si vaig anar a Hisenda, m'han dit, no, tots són corrals, això, corrals, m'han dit. Què vol dir corrals? Hi ha molts corrals que s'han arreglat, Corrals vol dir corrals. Hi ha molts corrals que s'han arreglat, Aquí el tema. Corrals vol dir que els constava el que s'han anat arreglant. Amb l'ajuda de tots hem de fer de mica a mica, si no aquí fotrem una bomba de rellotgeria, t'ho dic jo. I tu estàs... Això ja ho saps que estic emprenyada amb això. Ja ho sé, ja ho saps, però jo dic, bueno, és igual, jo simplement he fet aquesta pregunta. Llavors jo voldria incidir en una cosa, la plaça aquesta que hi ha al costat de Cal Federats, allò, digue-li plaça, digue-li no sé què és, que allà hi viu la meva filla. Vosaltres us penseu que teniu de permetre a l'Ajuntament que allò estigui d'aquella manera, aquella paret allà a punt de caure, tot allò d'aquella... Jo perquè no soc l'amo del terreny, però si fos l'amo del terreny, allò no ho tindria d'aquesta manera. Bueno, l'Ajuntament ha fet passos per comprar-ho, per buscar una solució. Ho ha regularitzat, allò han heredat unes persones allò, quan han heredat d'un temps cap aquí, han tingut a reposar-ho, nosaltres ens vam oferir a netejar-ho, a endreçar-ho, treure allò aquella paret que dius que hi ha perill allà on viu la teva filla, per la qual, doncs... Però
Però, Espero que en breu vol dir màxim 2 mesos, i després de la meva filla que això estigui solucionat. O bé per venda com a parcel·la, perquè tampoc no sabien si ho podien vendre, o bé l'Ajuntament ho adquirirà, buscarà els dies per fer un aparcament, etc. Tampoc és tan difícil d'arreglar-ho una mica, penso, per part de qui sigui, amb el terreny o per part de qui sigui, però no tenir-ho d'aquella manera. Surts allà dintre la casa... Mira, en aquests moments, i això, si s'ha netejat 4 vegades, ho ha netejat l'Ajuntament. Ja ho sé. Però bueno, això és culpa vostra. Clar, perquè si tu ho agafes i ho passes per contribucions a mà, s'ha acabat les històries. No es pot fer així, les coses. Sí, bé sé que hi ha gent que ho fan. Hi ha ajuntaments que ho fan. Clar, si tu ets l'amo d'un terreny i ho tens en males condicions i l'Ajuntament ho fa... Amb les noves ordenances amb les noves ordenances que hem posat, terrenys dintre del poble que no estiguin ballats, netejats i ballats, i si no, ho aplicaran. Si no teníem aquestes ordenances no ho podíem fer. Suposo que ho heu organitzat com les noves ordenances que hem aprovat ara aquí. És que avui dia... Jo he comentat aquest terreny perquè m'afecta indirectament. Oh, clar, lògic. I allà passa un tros així. És que és... Encara sí, bueno, van construir el millor camí. Però bueno, això ja no es pot arreglar. Van construir, havent dit les normes subsidiàries fetes. El millor camí. Correcte. Sí, ja ho sé, ja. Teniu més preguntes? No. Vosaltres aquí? Ja en tinc prou. Una pregunta molt ràpida sobre el tema de les plaques. És una subvenció de la Diputació? És a dir, no hem de pagar nosaltres res? No ho dic perquè està subvencionant, no, es paga 3 vegades les plaques. Tot l'import 100%. Perfecte, per l'ICAM o el que sigui. O ja perquè l'import està superinflat. Volia saber, a veure si teníem els resultats de l'aigua, si és potable ja o encara no. Surt públic, no? T'han pujat a rang. No, ho dic perquè l'última notificació era que no era potable i no ha hagut cap notificació de que ho és. Mireu, el tema de l'aigua, que ja us informarem, el tema de l'aigua estem treballant més del que penseu. No cap dubte. Més del que penseu. Més del que penseu. És a dir, properament es faran 2 prospeccions, és a dir, 2 sondejos, en el qual ens ha de sortir aigua bona, sense que portem nitrats ni sulfats, i això serà d'immediat. Ja tenim autorització també dels propietaris, i això, màxim un mes, ja faran aquestes prospeccions per saber quin caudal es treu aquí, quin caudal, segons els geòlegs, han vist que hi ha allà. Això és la... Us faig una invitació que sapigueu que el dia 27, ja farem públic, el dia 27 de novembre, a les 8 del vespre, fem venir el vicepresident de la Diputació, el diputat, uns altres diputats de la Diputació de Barcelona, en el qual exposaran totes les inversions que la Diputació de Barcelona dintre del 2024 farà o té previst per fer-ho aquí al poble de la Llaguna. Això és important que sigueu d'això i podeu fer preguntes als que creieu el 27 de novembre a les 8 inversions de la DIMA, a la Diputació, a la Llaguna pel 2024. D'això també entra el famós tema de Cal Magí Ferriol, que el Ferriol amb vostès els vaig invitar, però no vaig coincidir, vostè estava lesionat i vostès no d'això, perquè d'immediat ja farem una visita a portes obertes un cap de setmana perquè tothom del poble vegi com està la situació i després és que no podem anar parant, no podem parar perquè si volem no tenim diners, aquí no tenim diners per res, no tenim diners, a mesura que si la Diputació, tal com ho tenim pactat,
ens dona aquesta ajuda autonòmica, es diu? Autònoma, com se diu? Nominativa, en el qual són aquests diners per pagar, diguem-ho així, aquesta compra. També, no sé si ho hem vist, que ara que van aprovar la diputació 106.000 euros per l'Ajuntament de la Llacuna, aquesta setmana passada, per, explica l'instructor secretari. No, per les despeses de capítol 2 de serveis de cara per executar d'aquí fins a finals d'anys. És com un increment de la subvenció de la residència. 3.0 que teníem, doncs són 106.000, que són un dels pobles que, a proporció, la Torre Ramon i els grans aquí, em sembla que són 101 o 102, i ens movem perquè, si no, que arribin diners per poder fer coses. Hi ha una previsió de que s'aplicaran aquestes... Llavors s'ha de muntar tot el tema i és despesa corrent. És despesa corrent. Serà per despesa corrent, no per inversions. A partir d'aquí hi ha diverses opcions per imputar. Per tant, tenim el tema per aclarir temes. El tema del pla director de l'aigua, que immediat això, el tema referent amb l'aigua, la situació de l'aigua veu malament, bona o no tan bona, però entre tots podem estar satisfets que no ens falta l'aigua aquest estiu. Vull dir que hi ha hagut pobles que les han passat morades, però morades. Vull dir que... Després li donaré, a vostè li he de donar una d'això. Vostè va publicar, en referència amb l'aigua, va publicar un informe en un diari local, en el qual atribueix el mal manteniment de l'aigua de tal. Jo, amb tota la bona fe del món, li suggereixo que m'han trucat de seguida els del diari si volia replicar i vaig dir que no, dic en el seu moment. Jo li donaré l'informe que he demanat amb el tècnic, li entregaré, vostè se'l mira. Això de vegades distorsiona el ciutadà, perquè em trucaven després de veure això, em trucaven gent i escolta, que és que la Llacuna que no teniu aigua, que és que aquí, vull dir, li agrairia que quan vulgui, vostè pot fer les manifestacions o tot el que cregui oportú, però si vol anar contra l'alcalde pot anar tranquil·lament, si vol anar contra l'equip de govern pot anar tranquil·lament, vull dir, però si barregem el tema de la Llacuna distorsiona a la ciutadania. Aquí ens coneixem tots, i els que venen de fora també ens coneixem tots, m'entens? És molt diferent, Jo li he preparat aquest informe que he demanat amb el que d'esquina m'han tocat pel diari. Ho vols replicar? No m'agrada. Entrega-li, vostè se'l queda i és les contempla. No és aquest, No, quin és? No, es queda. No. Sí, el que es feia arribar. Podríem tindre com una... Podríem també... Sí, aquí perquè va. Sí, Els espais de buscar-lo. Porta'm el pati, no vull donar-lo. He demanat un informe amb el tècnic perquè, clar, crec que tota la bona fe de vostè mancava de coneixements de com estaven els pous i per què vam fer tota aquesta exposició. Això va anar relacionat que ens vam trobar pràcticament sense aigua degut als incendis que hi va haver a Vallparat i tot allò. Nosaltres, com vostè sap, subministrem a Miralles. A Miralles hi havia uns hidrants i els bombers, clar, van tibar dels hidrants i em truquen a les 8 del matí que els dipòsits estaven buits. Hòstia, dic que s'han rebentat, no sabia... I efectivament, això recorda una alerta impressionant. Faltaven 15 dies, si mal no recordo, per la festa major. I, bueno, allò, immediat, vinga cubes, i anar a buscar cubes a demanar favors i volada, allà on fos, per què? Perquè no faltés l'aigua. I amb tot allò, vam fer venir uns geòlegs i van dir, aquí sembla que aquests pous es podria treure més aigua. I va ser quan hauríeu de fer un sondeig aquí, de dir el foral, i va ser quan vam treure
la maquinària, les bombes i les tuberies, i aquestes tuberies estaven oxidades del contrast entre aire i aigua, Quan una tuberia sempre hi ha aigua, no es farà molt bé mai, però si aquesta tuberia queda sense aigua, i entra l'aire, i l'aire ho va oxidant amb els anys. Llavors, el que feia una recirculació, hi havia foradets per aquí, i feia una recirculació en la qual vam recuperar entre tots tres, que també hem demanat subvenció per tota aquesta reforma d'aquests pous que jo li entregaré al secretari Valls, perquè aquesta és la còpia que vaig fer amb el tècnic, perquè li vaig dir, dic, espavila, fes-me un informe que ho vull donar per tal d'aclarir que hagi cap malentès. I repeteixo, és lliure de fer el que vulgui i més en quant a això. Però si mencionem que la llacuna hi ha aigua, que la llacuna hi ha aigua dolenta, que hi ha aquí, l'únic que fem en tots els aspectes és posar més terra sobre nosaltres mateixos. Terra sobre nosaltres mateixos. Però està en tot el seu dret, vull dir que no... M'agradaria respondre quan sigui el secretari, potser, perquè... Sí, i tant, home, i tant, cap problema. Coses que els vull informar també, aquí poden veure, perquè ens hem informat, hi ha el tema famós de la depuradora, en el qual la depuradora, i abans d'ahir, ja s'ha assignat tots els terrenys que teòricament els expropien per construcció de la depuradora. Hi ha tots els planells, si volen veure, entre ahir i avui s'ha assignat tot això, han vingut tots els propietaris. Pel que he vist no hi ha hagut cap problema, se'ls pagarà el que marca la llei amb els que t'expropien, i jo crec que també tenim un problema a Rofes, amb la depuradora, que també ara fem menys de vaca perquè a Rofes també hi ha un altre problema, perquè es tiren les aigües a la riera, abans quan plovia més aquestes aigües no quedaven entollades, i llavors aquestes aigües brutes no quedaven entollades, s'ho prenien, d'això. Ara ens trobem que hi ha unes bassetes que baix a Rofes, concretament a la zona dels molins i tot això, i potser posarem una fossa sèptica que també fem mans de vaca, per tal que l'aigua que surti d'aquesta fossa sèptica vagi cap a la llera. Però també tenim un problema, que aquesta fossa sèptica un cop a l'any s'ha de buidar i s'ha de portar cap a la depuradora. Vol dir que la depuradora jo crec que és el pas importantíssim perquè si no tenim aigua i no tenim depuradora, ens anem morint i no ens ho donem compte. Sí, senyor alcalde, abans que puguis intervenir, ho acabo de veure. Pensi que hi ha veïns que vivim en masies, que tenim depuradora, i que nosaltres... Fossa sèptica. No, depuradora. I que nosaltres paguem el transport dels fangs, els pago cada any 180 euros a la depuradora perquè netegin els... Bueno, que netegin la vostra. Netegin la vostra, correcte. I estem pagant tots els impostos com bé i no tenim cap tipus d'ajuda, com hi ha altres municipis que sí que ajuden. Sant Joan de Viviana en concret. I no ho dic per mi, ho dic perquè hi ha moltes altres masies que també ho fan. Bueno, faci-ho entrar i faci aquesta queixa o aquesta suggerència. És un suggeriment. Una suggerència en quant a això. Jo agraeixo tota la informació que heu donat, però la pregunta era si l'aigua de la llaguna és potable ja o no. Només era aquesta la pregunta. Jo veig sempre aquesta aigua, No, sí. Però la pregunta és potable o no? És fàcil la resposta. Segons els resultats que dona en alguns moments no és potable. Això preguntava. No, això preguntava... És com si vas a una font... Ja està, perfecte, sí, ja està. Una font, aigua no potable. Perfecte. Veus, oi? Perfecte. Sí, no era si havia canviat l'estat de... No podem dir que sigui potable si els resultats de les analítiques i això no la donen. Correcte. Digues, Jordi. Tornant al tema de Magí Ferrer, l'equip de govern va tenir l'encert d'iniciar un procés participat que a parer del grup local d'acció no ha acabat aquest procés participat. L'únic que en sabem d'aquest procés participat és que majoritàriament es va decidir
va opinar en el sentit que l'Ajuntament adquirís la finca. Però la segona part, que té a veure amb una informació respecte als usos previstos, està pendent d'aquest procés participatiu. Es va entendre aquí que mentre estava en el procés de compra doncs no convenia generar moltes expectatives de què havia de vendre, Ara ja poden fer les però expectatives. ara en aquests moments, en mesura que el contracte d'Arles ja està abonat i que ens movem en aquest període fins a fixar la compra màxim fins l'estiu vinent, seria convenient activar la trobada, la reflexió respecte als usos de Cal Magí Ferriol, acompanyats de l'equip tècnic professional que se'ns va dir que es posaria en marxa per poder tractar el tema. Bueno, si mal no recordo, amb el nostre grup us vam invitar el dia que volguéssiu visitar, si mal no recordo. A banda de la visita, parlem de culminar el procés participat, que insisteixo que està... Hi ha els resultats de tot el procés participatiu, hi ha els resultats que d'això, llavors el que per començar a treballar-hi, per buscar subvencions, s'ha encarregat, diguem així, un topogràfic, tal qual, perquè aquí no hi havia planells, no hi havia res de com és la finca, per poder començar a activar. Això és la part més... En segon cas, és obvi, és de sentit comú que la proposta de rehabilitació va associada als usos que es preveien. Nosaltres, aquest equip de govern, té intenció per descomptat, que l'altre procés serà que s'invitarà el grup de l'oposició, en un grup com un altre, s'invitarà amb algunes associacions, no massa gent, perquè podrem aquí 30 o 40 persones i serà un galimaties, però és a dir, com una gestora de gestionar tot això envers els resultats que hi ha hagut i què es pot començar a anar fent. No volem fotre cap llisbrant, cap llisbrant ni un, perquè és una cosa que s'ha d'anar molt amb cuidado. Hi ha 12.000 metres de terreny, 1.700 de parcel·la, d'edifici construït, i això s'ha d'anar molt amb cuidado a fer cap barbaritat. El resultat que no us posarem públicament, us invitarem públicament i farem participar. Hi ha un factor de gestió que hem comentat alguna vegada, és que tenim un ajuntament poc dotat d'infraestructura com per poder gestionar un projecte d'aquestes característiques. Per tant, necessàriament, i entenc que és el que estàs apuntant, la gestió respecte a tot el que s'hagi de fer allà serà una gestió col·laborativa entre l'Ajuntament i determinades Ajuntament. L'Ajuntament és tot, és govern i oposició i determinades entitats del poble. Sí, és aquesta. Escolta, jo volia preguntar, el que has dit del cementiri, ja se poden comprar això de posar les urnes? El pots sol·licitar, però no el podem, diguem així, vendre fins a l'1 de gener. Però, naturalment, si hi ha alguna família que ho sol·liciti, doncs s'anota. Perquè sé qui ho va dir, que quan no tinguéssiu, doncs, em volien. I en breu també el tema de la Torre Busqueta, aquell pont, aquella passarel·la, en breu ja quedarà col·locada. Després es continuarà amb una més. Estem fent les obres també d'aquí de l'antiga presó, també un dia també us ho convidarem. És que fins ara tampoc, amb obres mig començades, tampoc no d'això. Aquesta és el que vull dir, la depuradora, el pla director, el pla de mobilitat que fem, tot començar-lo, i la situació de l'aigua, que ens anem sortint prou bé dintre de la qualitat de l'aigua, per descomptat. Ara potser és molt més bona. A les analítiques em sembla que no donen aquells resultats tan alts. No sé si s'ha publicat alguna cosa nova. Demà tot faig. Vale, no, és que no ho sé. Jo és que he vist les últimes, per això preguntava. Sé que arriben, però no sé si s'ha... Vale. I també amb el grup vostre el tema de l'arbre famós de Coitores, en el qual ens van fer entrar un registre, a mi particularment, i en breu us estarem. Perquè veieu que no és oportú allà, a posar-la allà a Coitores, on em diuen. Es pot vandalitzar, l'epopeia és que es vandalitzi, i aleshores
la idea que tenim és que ni que sigui de forma transitòria provisional estigui en un lloc resguardat i amb la idea que el dia que quedi rehabilitat el Magí Ferriol, doncs aquest seria un lloc emblemàtic ideal per poder tenir... Això per Magí Ferriol és una cosa faraònica, vull dir que hem d'anar amb cuidado. Hem d'anar amb cuidado a fer les coses molt ben fetes, perquè si no fotrem un disbarat. Això és com la mobilitat que comentava. Hem de fer per etapes i de mica en mica, d'acord? Però no hem d'esperar 3 anys a començar. I estem treballant, I estem esperant. I estem treballant, és a dir, es comunicarà amb vosaltres. Tenia pendent una resposta que no he volgut donar abans perquè el secretari pogués fer la constància, si no li importa. Bé, simplement agrair-li que em doni permís per dir el que vull. Per tant. I en segon lloc, aquella nota de premsa, ara he estat buscant un momentet de propietat, la vam emetre el dia 1 d'agost. El dia 29, 23 d'agost. El 23 d'agost del 2023. El dia 1 d'agost la vam emetre, no sé quan la va... Jo la vaig deixar el 23 d'agost. Els diaris de vegades envies una cosa i... No sé, segurament quan devíem avui devíem posar això. Millor m'ho posa. En tot cas, perquè aquella nota de premsa, vostè es queixa que ens hem d'informar bé, aquella nota de premsa, ara ho he estat mirant, és fruit del debat que vam tenir en aquest plenari el dia 27 de juliol, en què dins de les factures, etc., s'adjuntava un informe d'un tècnic municipal, per tant és un informe del tècnic, ja el teníem. Llavors a mi em va generar un seguit de dubtes i en l'acte que hem aprovat avui d'aquell plenari queden reflectits, a més l'acte que hem aprovat al començament de la sessió. Ho repeteixo, el senyor Gorgori pren la paraula i procedeix a la lectura d'una part de l'informe annexat a aquest punt que diu textualment, cometes. La contractació no pot demorar-se degut a la situació crítica de les instal·lacions, les demores i falta d'inversions en anys anteriors d'aquestes captacions que han provocat una situació d'emergència pel deteriorament continu d'aquests 3 pous i tenen contínues aturades i avaries dels equips que conformen la xarxa dels diferents pous, provocant tensions a la xarxa per la manca d'aforament cap al dipòsit de capçalera, amb la necessitat de compra de camions cisterna d'aigua durant els mesos d'estiu de màxims consums i augmenta la població de fet a la llacuna i problemes amb la qualitat de l'aigua. Nosaltres fem la nostra feina en base a la informació que vostè ens facilita i la informació que ens va facilitar era aquesta. A mi em va generar dubtes, li vaig preguntar... Gorgori explica que l'informe és demolidor i pregunta per què s'ha produït aquesta demora i comenta que al debat que van tenir abans de les eleccions el senyor alcalde va afirmar que aquesta problemàtica ja estava solucionada i si s'hagués resolt abans hauríem pogut estalviar els 98 milions. Diu, senyor alcalde... Jo no crec que hagués dit que s'hagués resolt abans. No crec que hagués dit. Bé, en tot cas... No crec que això s'hagués resolt abans perquè va dir... Jo vaig fer-li aquesta pregunta, vostè em va respondre una altra cosa, sí, li estic exposant, Vostè em va respondre una altra cosa, li vaig tornar a preguntar, em va respondre una altra cosa, li vaig dir que no m'havia respost cap de les dues preguntes i, en tot cas, si ho tenia tan clar, quan li vaig preguntar el dia 27 de juliol aquesta explicació que m'ha donat ara, no la podria haver donat el 27 de juliol i s'hauria acabat aquí el No, debat. perquè vostè menciona el tema del tècnic, de l'enginyer, en el qual l'enginyer vostè li va preguntar o el que sigui i ha donat un informe de l'enginyeria. Jo no li vaig preguntar res. No, vostè va posar el que... És que diu que no ens informem. Jo li contesto... Per mi la meva el que vostè va explicar, li contesto aquí amb torns i preguntes, amb bona d'això, i vostè, amb el que jo li he contestat, vostè que hi ha donat un informe amb l'enginyer, vostè cregui, analitzi el que cregui. Jo simplement suggereixo que entre tots hem de fer possible perquè si tenim un tema i volem publicar, si diem que la llacuna està bruta, si diem que la llacuna d'això, si diem d'allò, potser sí que està bruta, però si ho diem es comunica fora i a fora ens diu, oi, que pobres, són desgraciats, que aquí i allà. I si la neteja? Com? Netejar-la es contempla?
Estem, dic això per dir una qualsevol cosa, en el qual, no sé, està en tot el seu dret de fer el que cregui. Jo simplement li feia aquesta suggerència, res més, i vaig demanar aquest informe. Prenc nota de la suggerència i llegiré atentament. Perfecte. Doncs hi ha més preguntes? No? Una molt ràpida. És un tema referent a una ordenança fiscal que és la taxa d'ús d'instal·lacions municipals. No em queda gaire clar. Sí, per exemple, vas al gimnàs i vols jugar-ho per fer dansa o karate o el que sigui. Sí. No em queda clar perquè no he pogut trobar les ordenances on especifiqui aquesta ordenança 40. A la DIVA no està. Només hi ha trossos de modificacions de coses noves, però no l'integral. Primer, el text íntegre no està a cap lloc. I per saber com és... Sembla que va mica per part relacionat i acabo. I les noves encara no són. En què, miri, totes les associacions ho tenen... Sí, correcte. Correcte. Sí. Ens venen algú, en cas em ratifica jo, que inclús cobra una quota per fer aquestes... Sí, ús lucratiu, correcte. Sí. Dansa, karate, no sé què. Sí, no. Jo no dic que no s'hagi de pagar, dic que no sé quan s'ha de pagar. Aquesta és la pregunta. Perquè no està especificat. Ho estàs titulat, ara que dius... Això... Però com que no em vull equivocar... Clar, jo com no he trobat l'ordenança no puc veure, per això és que no està publicada. A la DIVA només hi ha del 20, 21, 22, 23 modificacions noves. El que està vigent, la nova és aquesta. Clar. És a dir, jo... S'ha adaptat tot? Sí, no, jo les noves no, jo dic ara. Clar, ara mateix, quan és? Jo no ho sé, perquè no està publicada. Ja està. Bueno, Pepita, prenc nota. Ja tinc clar que no fareu res. I tu que no fareu res? No, ho tinc claríssim. Si porto anys gestionant i no en surto... Llegeix els diaris Escolta, no em parlis de l'administració perquè han de callar. És molt fàcil pujar els impostos a la gent i gastar a tort i a dret sense mirar com se gasten. No parlo de la llacuna, parlo de l'administració en general. Això d'Igualada no hi he sentit, però bueno. Ja.